at this desert, and you will be ready. And you will be ready. Per mi l'art és allò que em provoca una vibració, una experiència i un coneixement a la vegada, però no entenent això com un fet estètic de bellesa o de lletjor, sinó de contingut, de pensament. L'obra d'art no hauria de ser útil ni tenir cap ús, que l'art ha de condicionar la vida o l'ha de fer reflexionar. Jo sóc una persona més o menys moderada i de classe mitjana, però el meu art sí que l'intento portar al màxim a la marginació. És una austeritat, però sóc molt barroc a la vegada, no? Més que austeritat és pobresa. L'intento portar al màxim el fet marginal, a l'extrem més irracional o a l'extrem més inusual, no? Aquell punt que intentis dir això no és art, no? Llapispang ja no fa servir el llapis, li agraden molt els bolígrafs. Doncs a veure, comencem una miqueta parlant de tu, per exemple, volia que comencés a parlar de l'alter ego. Sí. A veure, què et suggereix? Per què la idea de fer un alter ego? I l'alter ego en la creació artística, no? Explicar una mica també això, no? D'on surt aquesta idea de fer un alter ego. Jo sóc en Llapispang i sóc del Poblenou, sóc ultralocal, excepte que vaig néixer en una clínica al carrer Balmes. Després ja em van portar amb el farcellet fins aquí, al Poblenou, i no m'he mogut d'aquí. Llapispang és com jo, el que passa que és la manera en què signo la meva creativitat, no? Tothom té algunes rauxes, algunes coses més personals que tampoc potser no explica, o jo en canvi canalitzo aquests sentiments que tinc, o aquestes necessitats o aquestes curiositats, crec que els canalitzo a través de la línia artística, no? No m'amago. No és la idea d'amagar-me, que podria ser perquè l'estil d'art que estic generant no és tan senzill com dir pintar quadres. Intentes que l'obra faci simbiosi, es barregi amb la teva vida personal, no? Però hi ha gent que em diu llapis, per exemple, en lloc de dir-me ja el nom. Let me eat your brain, eat your brain, let me eat your brain. Una persona sotmesa és una persona sotmesa, que hi guanya la persona sotmesa o submissa. Per què algú hauria de no pretendre acabar sempre sexualment satisfet al 100%? En tot això hi ha masoquisme emocional. L'alter ego és un canvi de noms perquè et ve de gust, et vas transformant i passes de transvestit a camaleó i després doncs tens la veu del seu amo. Capo, armigeri al servizio degli Ashton. Amb tot això hi ha uns serveis mínims del 40% en hora punta pels busos. L'alter ego fa vagues també, té moments de serveis mínims.
let me eat your brain. Jo soc de l'any 71. Vaig estudiar aquí al Poble Nou en una escola d'aquestes que són concertada, que van muntar els pares i les mares, un edifici que era de l'església, al costat d'una parròquia. Jo de petit, suposo que perquè m'avorria molt estudiar, segurament, més que estudiar, feien a la mà, dibuixant, i sempre molt d'un món com molt interior, no tant de referències reals. Els agradava el tipus de dibuixos que feia així estranys, una mica el surrealisme, una cara amb un ull que li sortia així, doncs el nervi, i com si es disparés l'ull, no? Vaig fer Belles Arts, aquí a Barcelona també, a prop del Poble Nou. Em vaig fer especialitat de gravat. Després de Belles Arts vaig fer feines d'il·lustrador, fent plaques de matrícules, rètols d'aquests de botigues, rètols d'ascensors, de lavabo, d'extintor. I llavors vaig passar a fer de docent en una escola. Vaig entrar al 99 i bàsicament la meva activitat és aquesta, buscar-me la vida a través del taller i la feina de l'escola. De petit ens havien motivat bastant, anàvem bastant a coses infantils que es feien a la Fundació Miró o al Museu Nacional. Ma mare era professora de música, havia estudiat piano i tenia la carrera de música. El meu pare era aparellador. Un oncle que era interiorista i antiquari. Recordo amb molta intensitat que em va regalar un catàleg del Joan Pons. I això crec que és una peça que quan jo vaig començar a pintar era el que més tenia com molta referència amb ell, no? Soc creient, però soc un creient descregut, diríem, no? El missatge de Jesús seria un missatge com revolucionari, no? També per l'època de trencar estereotips, trencar normes, lleis que són injustes. M'ha influït molt els dadaistes, m'han influït molt tot aquest tema del surrealisme i una mica de la conya, no? De fer sempre les coses per divertir-me, també, no? I provocar, sí. Però a la vegada també per jo, diríem, eixamplar el meu... No puc sortir d'aquí, no? Doncs anem a veure si es pot anar una mica més enllà, no? El Dalí també estèticament, també m'havia interessat molt, i el Joan Miró també. Colors, de les combinacions, de les composicions, no? També el Peter Bruegel, que té aquells quadres que són o de frases fetes, de dites. En la meva creació hi ha dues figures, que seria potser segurament el Marcel Duchamp, que és un provocador, els objectes trobats, convertir-lo en obra d'art, no? La projecció que hi feia damunt de l'objecte ho convertia ja en art, no? Allò. Ja tot el seu rerefons de pensament feia que allò esdevingués una peça d'art. Després hi hauria, doncs, per exemple, el Piero Manzoni, feia llaunes amb merda d'artista, no? O feia alè d'artista, no? O feia un pedestal perquè si et posaves al damunt, tu esdevenies una obra d'art, no? Després hi hauria el Malevich, que quan pinta el quadre blanc sobre blanc o negre sobre negre, per mi ja és allò, la pintura ja no pot anar més enllà, no? Són més com idees que tu després no ho gaudeixes estèticament per la vista, no? Sinó que ho gaudeixes perquè et genera unes connexions de pensament que et semblen molt interessants, no? En aquest sentit. El concepte aquest de dir jo no ho entenc, per tant, com que jo no hi arribo, ho desprecio, no? També hi ha un treball de sensibilitat, que l'escola hauria de ser... Però jo crec que a part de l'escola hauria de ser també la família, no? La meva experiència bàsicament ha estat a l'ESO i a nivell artístic seguia el programa, però intentant involucrar-ho amb sortides. I l'art contemporani que els portava jo no entrava per programa, però sí que com a creixement d'eixamplament de les seves fronteres del que era el fet artístic,
sí que era molt important per mi, això. I es diu que ara es viu un moment de molta creativitat, però tot molt vinculat pel que és el fet tecnològic, no? Aquest cable l'estava buscant de fa 2 mesos. I s'ha caigut aquesta galleda i ha aparegut el cable a sota. No ho entenc. És com el dia que tenia un pot amb un cargol a dintre i enciam així. I es va caure el pot per aquí i vaig estar investigant, remenant. No hi havia tanta cosa, Hi ha coses que sí, que em donen uns certs ingressos, però no per la via, diríem, tinc unes obres i les venc, sinó que és més per projectes, no? Que et presentes amb alguna convocatòria, però no hi ha una peça que es objecte, no? Que es vengui. És una, a més, que vull que tingui un pes més important. Jo d'entrada deia lo típic de tots, no? Que diem com pot ser que una subhasta es vengui un quadre a aquests preus exorbitats i tal, no? Em fa ràbia que un objecte, una peça d'art, un quadre, que fins i tot a les avantguardes havia estat creat en un context de certa marginalitat, després això es valori fins al punt que sigui molt car, no? El David Hammons venia boles de neu, posava al terra com un manter, no? I venia boles de neu a l'hivern a Nova York, que fa molt de fred, i aquest tio jo crec que viu perquè bueno, és un top, no? És un artista molt reconegut, no he encaixat mai en aquest aspecte de vendre l'obra com a comercialitat, no? Podria ser més fer-ho perquè sí. Quanta gent es dedica a tocar música amb bucs d'assaig i no sortiran mai d'aquest àmbit i s'ho passen superbé. Jo crec que aquest és el punt autèntic, no? El de veritat, tot i que bueno, per viure necessitem uns ingressos, que ho tinc per una banda cobert amb una part de feina a l'escola. Jo em veig molt ben integrat a la societat, fins i tot massa, però és el que toca. Suposo que per poder parlar de tu a tu amb els altres has de ser normal, no? La societat va per un camí, però que tu no tens aquest interès. No sóc un radical de muntar una comunitat al mig de la muntanya, que podria estar bé, Vull dir, la veritat és que podria ser molt interessant. Però jo crec que em veig molt aferrat a vegades també a les coses, de la quotidianitat, del dia a dia, no? Viure al Poble Nou. És Barcelona, però no és Barcelona, no? Que també se sent com singular, no? Mentre la societat sigui que es regeix pel diner i pel capitalisme, i no per la raó, conservar coses, tenir cura de la natura, tenir cura dels materials. Penso que les noves tecnologies es fan un malfavor a elles mateixes, destruint una part del planeta. No tinc Instagram, el Facebook doncs és un Facebook que dec tenir 5 o 6 amics. Tinc correu electrònic i és amb el que em comunico amb la resta, no? Tinc el mòbil, ja té 5 anys, està col·lapsat també, no? I em vaig desmarcar del tema WhatsApp. És una tecnologia que és molt immediata i a la vegada ens desvia molt del que per mi entenc que és poder viure, no? Jo el porto sempre en silenci, per tant, és fatal la meva relació amb el mòbil. Jo no em volia de mòbil, no? O sigui, la meva base era jo no vull mòbil, no? Però és pràctic. I fins on penetres, no? Fins on deixes que el mòbil... Doncs jo em tallo a un punt i em quedo sense WhatsApp i ho visc bé. I tinc la icona del WhatsApp amb 2063 WhatsApps pendents d'obrir. La meva família sóc jo sol, perquè ja no tinc a la Montse amb mi, ja no hi és. A l'entorn meu familiar més proper, germans, mare... El meu pare crec que em deixava dir, tu fes,
tu ves fent, que això és el que tu has triat, tal. A nivell familiar, suposo que no, això no és el que tocava, no? No hi poden fer res, perquè com que no m'han de donar res, dic jo, amb els meus propis ingressos, no m'ho poden tirar en cara, no? Cada vegada que he anat fent un canvi i he anat abandonant la qüestió anterior, la qüestió anterior sempre era millor que el que estava al davant. Volien el que hi havia abans, no? I això nou, dius, què estàs fent, no? Per ells això els hi costa molt. Potser la línia artística, si parteix d'un punt com vivencial, però també racional, i de construcció com filosòfica o de pensament, els fets de vida t'influencien, però no són determinants. Una planta té unes fulles i unes s'assequen i unes altres segueixen, no? I no saps per què, però això és així, no? I ens toca, els que seguim avançant en aquest camí, que és el de la vida, doncs potser anem deixant enrere com fulles seques, no? Té una influència, perquè són impactes molt forts, no?, en la teva vida, per inesperats o per molt profuns, no? El fet que no tingui la Montse és un impacte brutal, no?, en jo viure sol, i no ho tinc gestionat del tot. Vull dir, crec que em faria falta gestionar-ho més, no? La tecnologia funciona així, d'aquesta manera, anant i venint, com si una molla s'enganxés a una placa de plàstic i aquesta placa de plàstic es situés en un tub de cartró a l'extrem. La tecnologia serveix per apropar les coses que estan lluny i per accelerar els processos. Un arbre ja ens veu prou accelerats segons el seu ritme de vida. Per tant, si nosaltres ho accelerem més, un arbre ja no ens distingirà, no ens podrà veure. Quan et pica un borinot o una vespa, que ho fan perquè creuen que ho han de fer, el procés és el procés, el temps necessari. No hi ha acceleració en el procés. La tecnologia s'ho inventa tot, sembla que ho puguem veure tot. Si ho veig, m'ho crec, però ens enganya. En el meu cas, la cosa més arcaica és la que funciona de veritat. A partir del 97 vam començar a desenvolupar el fanzine de les golfes, que s'editava entre tota la colla. Jo crec que va ser proposta meva, de recollir el màxim de tapes de iogurts i de tot això i enganxar, fer com la revista amb l'objecte de regal, no? Doncs anava una tapa de iogurt. Llavors això portava que cada any fèiem com una acció a la Rambla del Poble Nou. Jo vaig començar a veure que el tema de sortir-se una mica de la norma em va anar empenyent. Des del 97 ja tenia aquest punt de referència, més les meves inauguracions, exposicions. Quan em vaig casar, vaig amb uns del barri. Realment ells sí que eren del Goma Nou, eren més de la cultura més milicaca, més
Insubmissió. Vam crear un grup de performance, també per fer com crítica social, crítica política, no? La Fundació Experimental del Poble Nou. Tot aquest background així de cultural, molt del Poble Nou, diríem, és el que m'empeny, em motiva, segurament, tot allò que és saltar-se una mica la norma, no? Jo penso que provocar fins i tot serveix per fer reflexionar, no?, també. Jo diria que el que s'esperava de mi, sempre jo m'anava cap al costat. I me'n vaig anar a la part més d'expressió, de processos d'expressió plàstica, més lliure. Les etapes venen perquè canvies els gustos, et canses del que estaves fent. Van evolucionant a partir de, suposo que de l'experiència de vida. És difícil encasellar-me. M'interessa pensar què és el que vull jo desenvolupar. Llavors soc com un tastaolletes amb les tècniques, però sempre totes. He passat per moltes etapes. La primera, el recollir petits detalls de la vida quotidiana. I vaig començar a recollir els taps. No sé per què, doncs hi havia la fascinació per l'objecte. A partir d'aquí, les tapes, perquè havia d'haver-hi el femení del masculí, no? Per tant, la tapa del iogurt. Allò que jo em menjo ho transformo en obra d'art ja, no? Ja comences a jugar també amb els borrissols del malic, no?, de les samarretes. Els borrissols de la dutxa, dels pèls del cabell, del cos, no? Però tot net, diríem. Com que ja estan allà, a la reixeta, és net allò, ha passat per un procés d'ensabonament, no? Les ungles, també. Tot el tallar les ungles i guardar-ho. I és aleatori, perquè per què no guardo les ungles dels peus? No les guardo, en canvi les mans em semblen potser com més amables, i sí que les guardo, amb caixetes, fico les dates. Com a art-vida, vida-art, doncs si guardo taps, també he de guardar els meus propis residus. No guardaré la merda, com el Piero Manzoni, però sí que guardo els pèls, no? Perquè no fan pudor. Oh, sisplau, què li passarà a aquest ou si segueixo remenant? Hi hagué una Clara i un Rovell i es van estimar molt. I llavors, ous i clares, rovells i pedals. Ous i clares, rovells i pedals. En Belles Arts hi ha assignatures de performance i aquí em quedo com una mica atrapat, no? El fet provocador, el fet trencador, el fet de l'obra d'art efímera que ja no es pot vendre perquè és una acció, és un happening, és una cosa que es disgrega en la multitud. A veure, qui vol aquest ou? Qui vol aquest ou? Qui vol aquest ou? Allà! Qui? Aixequeu la mà! Agafeu-lo, agafeu-lo! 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 Què esteu fent? I aquest foc, diríem, aquesta cosa interior de la performance és el que acaba guanyant, que cap al 2007 deixo de pintar completament, pràcticament del tot. Ous! Ara m'estic vinculant més amb el tema del so, el tema de la música havia anat com entrant des del molt al principi, però eren com elements decoratius al voltant del fet més plàstic visual, no? I ara, en canvi, no. La part del so és més efímera encara, també, i forma part de la performance, podríem dir, no? El so, el soroll i la melodia, a mi m'interessa portar-ho cap al fet experimental, no? La vivència al directe de la música és sempre superpositiu, encara que sigui experimental, és el que m'omple, no? Després escoltar-ho en CD ja està gravat i allò es repeteix cada vegada que ho escoltes, es repeteix de la mateixa manera igual i no hi haurà mai cap variació sobre allò, no?
Jo crec que les performances, la gràcia que tenen i el sol directe és que mai aconseguiràs fer una cosa igual, no? ¡Ay, ay, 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 ay! ¡No me gusta este Naruto! ¡Ay, ay, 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 ay! Es muy tarde, es una pena, es que todo cerrado. Ya ves, ya ves, ya ves, ya veo. Quiero jugar. ¡Joder, joder, joder, joder! ¿A qué esperas, tío? ¿De qué vas? Vomitaremos todos en la puerta de Cheva. ¿A qué esperas, tío? ¿De qué vas? Vomitaremos todos en la puerta de Cheva. ¿A qué esperas, tío? ¿De qué vas? Vomitaremos todos en la puerta de Cheva. ¿A qué esperas, tío? ¿De qué vas? Vomitaremos todos en la puerta de Cheva. Yeah, baby. Bravo! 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 Faig fatal. No tinc un mètode de treball sobre això i a vegades és molt el que t'aparegui com una idea, que diu, pa, se t'apareix, no? A vegades he pensat que la no gestió d'aquestes coses siguin les que fan que la meva obra sigui de la manera que sigui, no? Si ja l'art povera és la pobresa estètica material, que les performances també tinguin aquesta pobresa fins i tot d'una improvisació i de manca de previsió, no? El que passa que llavors no pots controlar quan sortirà bé i quan no sortirà bé. Tu tens una projecció mental de que tu vols que surti bé, però quan estàs davant al moment d'execució, jo no ho gestiono bé. Aquesta manca de gestió m'agrada pensar que pugui ser també línia artística, no? Hi ha moments en què tot flueix molt bé i hi ha moments en què dius, estic encallat. El feedback és nul. A vegades he de reconèixer que les accions em generen certa angoixa. Jo m'he imaginat un discurs molt ben travat i que va desenvolupant-se correctament i tothom ho entén perfectament i al final, tal com sóc jo, no s'entén res, no? I penses que una línia artística hauria de ser sempre anar endavant i en aquest sentit el meu no. El meu és un endavant i endarrere, sempre ubicat en un estadi que no aconsegueixo sortir d'aquí, però suposo que també em deixo que em quedi aquí, no? Jo mateix. La no gestió és la manera de gestionar que això es quedi en aquest punt entre eteri i inusual i que no avança. Això no es pot fer, no podem parar aquí, no. La cosa és més d'agafar embranzida. Això a nivell personal crec que hi ha un punt d'això també, no? De no acabar-ne de decidir per les coses. I en aquest sentit crec que la línia artística sí que té molt d'aquest tarannà, no? Però això és o no és, no? Això és veritat? És mentida? O això és realment... Ell ho està proposant, ho estic proposant com una cosa... M'ho crec que és artístic o no m'ho crec, no? Ui, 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 ui! Com ho feu? Com es fa? Una cúpula. Pues mira. Faig una barrera. Faig una barricada. Ah, mira. A veure. Amb el xicle, no? Sí. Me'l poso entre la boca. Ja. Ara el poso. Més fica, o què? Però no és per la quantitat de xicle, No? Depèn de la qualitat del xicle. Faig una acció amb horari infantil gairebé, no? Al vespre, que venen tots els col·legues i la gent i venen amb els nens i llavors els dic anem a creuar semàfors, a travessar el semàfor en vermell. Clar, els pares primer pensen en plan què està dient aquest tio, amb el que ens costa educar perquè no se saltin o que s'hi fixin, aquest va i què està fent, no? Però clar, jo penso que en aquest punt
ells poden situar això com a creació artística i com a reflexió i com a treball d'entendre la realitat per ajudar-te a anar un pas potser més enllà. No hem de seguir les normes només perquè ens diguin que això és així i ho has de fer sempre així, sinó potser, encara que siguis nen, si estàs en un semàfor i no ve ni un cotxe, per què t'has d'estar esperant allà, no? Vull dir, el que has de fer quan travesses un carrer és mirar. En el meu cas, jo peco pel meu caràcter i per la broma que faig i per la manera de ser, sovint passa que es quedin més amb la part aquesta superficial bromista, però bueno, també forma part de l'obra. Qui rasca més, no? En tot cas, llavors ja potser veu més... A vegades he sigut molt més directe, però a vegades no, no? El meu taller és el col·lapse volgut d'un artista que feia obra gràfica, pintava, cap a un procés de crítica del fet pictòric col·lapsar, però que hi ha, a més, un discurs que existeix de com s'utilitza un taller. Repte. Soc capaç d'acumular tot això dins el meu taller. Això em col·lapsa el taller, això em col·lapsa la línia antiga que tenia de treball, que seria més pictòrica, de dibuix i comprensible en aquest sentit més comú. Tot això em condiciona molt la vida personal. Jo ho rento tot per venir aquí. Aquí arriben nets. Alguna cosa no arriba neta quan l'obres al cap del temps i fas... fa olor de sabó i de podrit a la vegada, no? Llavors és aquesta barreja que trobo que és molt interessant, que queda per aquí. L'art pobre és una estètica, no? Quan jo trobo un llibre que es diu The Fall of the Studio, 2009-2010, veig que l'estudi també és una matèria pròpia, no? Descobreixo que això és una línia de treball, no? La de col·lapsar, portar-lo a l'extrem com a obra que no s'entén, com a obra que va en contra d'ella mateixa, provocació, com a destrucció de la meva faceta anterior. Diríem que està al límit de la desaparició ja. No sé com ho haig de gestionar, com que no acostumo a gestionar les situacions. Aquesta, de moment, encara no he començat a gestionar-la tampoc. Jo havia utilitzat el taller, els baixos del negoci del meu pare, que ja s'havia com acabat. El 2004, crec, me'n vaig al pis de l'àvia, em poso allà, llavors d'allà hi haig de marxar i trobo un espai per guardar, com a mínim, els elements més grossos meus de taller aquí a l'Escocesa. A mitjans del segle XIX hi ha un industrial que és químic que vol fer tenyir el tèxtil, no? Del ram del tèxtil, doncs tenyir la roba. Munta un complex industrial aquí, perquè el Poblenou el que s'aprofitava molt era que eren terra d'aigües freàtiques. Aquest senyor industrial decideix entrar al seminari i tanca el negoci. Arriben uns escocesos interessats i llavors aquí ja queda com molt instaurat que és els escocesos, no? L'escocesa. La curiositat és que van muntar un equip de futbol. Al principi dels temps del Barça doncs, també van jugar contra el Barça i sembla que van guanyar els escocesos, no? Aquí estaven aprenent. I llavors als anys 90 tanca definitivament la fàbrica, queda absolutament paralitzada, tancada i no funciona res, no? Resulta que els artistes s'instal·len bastant al Poblenou, doncs això d'utilitzar naus industrials, que això ja venia també de Nova York, no? Espais molt amplis, a preus molt assequibles, zones molt
deteriorades. A Can Ricard hi ha també espais, tallers d'artistes, hi ha Cal Aranyó, Can Saladrigues, uns quants, no? El submarí és una nau industrial que hi havia al final al carrer Fernando Poo, amb Rambla, al cap d'uns anys de que ho han llogat a artistes i que cobren molt poc perquè s'instal·lin allà, els fan fora tot. La fàbrica aquella del submarí diuen que la van conservar en part, però bàsicament van fer vivenda nova i passes per allà i de fàbrica, que jo sàpiga, no recorda res. Surten d'allà, van a buscar altres naus que estiguin lliures i es troben amb l'escocesa. Això l'any 99. Jo entro el 2004 o el 2005, comença a sonar que el senyor que era propietari s'ho havia venut a Renta Corporación, que és el mateix que va comprar Fabra i Coats, i després ho revèn a l'Ajuntament, no? Per especular. Nosaltres comencem a parlar amb l'Ajuntament, amb l'ICUP, i li diem, nosaltres estem a dintre, l'estem utilitzant, ja hem estat, amb el tema de tallers oberts, hem estat mostrant que teníem una vinculació amb el barri, proposem a l'Ajuntament que ens cedeixin la nau. Llavors, la propietat li dona la clau a l'Ajuntament i l'Ajuntament ens la dona a nosaltres. L'associació està formada pels que tenen taller. Tot funciona amb assemblea. Llavors, el fet d'anar tenint cada vegada més diners a l'Ajuntament, això ens comporta que l'Ajuntament també al final vol com prendre decisió, no? Però les decisions bàsicament són del grup. Aquest element associatiu de gestió també és vist com que et limita la teva producció artística, no? Perquè has de dedicar un temps al que seria la gestió, l'associació. Els avantatges és que estàs en un espai assequible, de preu, i que formes part d'un col·lectiu de gent que són tots diversos i que aquesta relació t'enriqueix d'alguna manera la teva producció. El Poble Nou i l'especulació. No sé què hi venen a fer, aquí, els especuladors. Tot això era una zona insalubre, plena de mosquits i aigua freàtica. En el seu llibre Màscares de la ficció, Romà Govern compara la densitat i voluptuositat dels arbusts amb la de les llegendes i mites. Tu ves rient que tot això va de pomes i peres i del seu amo. L'especulació ha vingut per quedar-se després dels Jocs Olímpics. És esgarrifós. Jo. Aquests humans són uns sàdics. Aquest món està basat a caçar o ser caçat. Et toca decidir a tu en quin dels dos grups vols pertànyer. Doncs com que no em dóna la gana de caçar més per l'amo, m'escaparé a viure al bosc. Per això has de ser un llop. I tu ni tan sols ets un gos de raça, sinó un mestís, un pataner. Tot i que sóc un pataner, encara em queden unes gotes de sang salvatge. La vida salvatge és molt dura. Prefereixo tenir un plat a taula, les vacunes antiràbiques al dia, caçar tal com m'han programat i gaudir de temps lliure per estar ociós. L'oci és el caramel de l'amo burgès per tenir content l'esclau. El capitalisme necessita fer créixer el seu model de consum i l'única manera de fer-ho és mitjançant la inversió privada, el motor principal de l'acumulació capitalista i que produeixi plusvàlua. L'Oriol López Villena, el 2019,
dedica el seu llibre Creix i prospera, accelera els teus resultats, aporta valor i deixa llegat, i dedica als meus pares, Empar i Josep Maria, que em van transmetre la passió per l'empresa i la clau de tot negoci, les relacions humanes. Jo veig que hi ha un inici, que és als anys 90. Els grans propietaris de Barcelona ja sabien el que es feien, que era en plan deixa que la cosa es deteriori molt perquè després doncs, puguem venir i dir reforma urbanística de gran envergadura, i llavors és quan aquí ja es comença a sonar tot el tema del 22@, no? La Vila Olímpica, abans, no? Que ja destrueix molta fàbrica, que és la zona de la Vila Olímpica, de l'Avinguda Icària, és on hi havia les fàbriques com més emblemàtiques i importants, no? La ona expansiva de l'especulació va arribant després més enllà d'aquest nucli més inicial, no? La gentrificació funciona d'aquesta manera, els espais abandonats els ocupen artistes, comencen a utilitzar-ho, allò es veu que no és tant el suburbi final del món. És més com un barri que s'ha posat com de moda i que és modern i que ve de gust doncs, tenir el taller per aquí, així. El 22@ busca més aquest tipus d'activitats d'indústria tecnològica, indústria que no genera fums, tot ho vol molt net, no? És molt de disseny, molt d'estudis d'aquests, molt d'impremtes en 3D, s'ho pot pagar qui s'ho pot pagar. Els artistes de l'Escocesa crec que és complicat. El barri és molt més car i ve molta més gent a viure aquí, atreta per aquest entorn, doncs, costat de platja, els del barri tenen menys possibilitats de quedar-se a viure aquí, no? Jo veig el barri, per mi, massa transformat. S'han perdut espais que eren molt bonics industrialment, que s'haurien d'haver conservat. Prou, sisplau, no? No conserveu la xemeneia com a trofeu. La idea seria conservant tramats industrials, no? Que és la gràcia de poder fer-te una mica una idea del que havia estat la industrialització. Es conserven naus isolades. Llavors, a mi m'agrada els espais que s'envelleixen i que amb el temps guanyen com un bon vi. Jo crec que el Poble Nou, a l'entorn aquest, genera com un entorn cultural propi, no? Hi ha hagut grups de música, hi ha hagut gent que s'ha dedicat a fotografia, gent que s'ha dedicat a vídeo, no? A l'Escunce, al Txeca, no? Han estat cultura del barri, no? Després hi ha hagut la Raspa, de l'Albert Capella, que també han estat fent cultura molt, diríem, bastant underground, no? Un garatge, el Bigut, el Porto Urraco, el Cutres, el Bòveda, després el Mephisto, no? Nosaltres podíem anar al Celeste caminant, no? Hi ha contracultura i també hi ha cultura de parròquia. Hi ha el Centre Mural, hi ha el Casino l'Aliança, hi ha tota una cultura obrera, underground, però hi ha vasos comunicants, no? El primer concert de punk es fa al Casino l'Aliança del Poble Nou. És un oci més vinculat amb la festa, no? També, segurament, el que hi ha al Poble Nou. No sé. Vale, doncs per mi, avui ho tenim. Quina hora tenim? Doncs ara en són les 2. Han sonat les 2? Going to sleep. You are going to sleep. Feu-vos pessigolles i riureu. Què tal? Bé o no? És la banda sonora ja, això.